Són alumnes de l'Escola Massana Mitjan dels 70 a Port Lligat, amb Salvador Dalí. Aquests altres esculpeixen un nu a la mateixa dècada i aquests, als anys 50, aprenen les tècniques del dibuix. Exemples de la tasca pedagògica infatigable durant 85 anys del que, des de fa ja un temps, és un centre d'art i disseny municipal de renom. Creiem que és una cosa inèdita que hi hagi una escola amb aquesta rellevància i amb aquesta projecció i que tingui titularitat municipal. No conec gaire més ni Espanya ni Europa i, per tant, tenir aquesta condició pública però poder oferir uns ensenyaments d'art i disseny de prestigi, doncs és una miqueta el nostre repte. D'ençà de 1935, els estudis interdisciplinars, que combinen l'ofici amb l'art i el disseny, tenen lloc a l'antic hospital de la Santa Creu. Els massaneros estan molt vinculats amb la singularitat del barri del Raval. I des de començar a treballar el color a la boqueria amb les fruites i les verdures, fins a treure personatges del Raval, que és multicultural, fins a implicar-se en raons socials, exposicions, el mateix del que són of Massana, és dir que és un cultiu absolutament de riquesa. El Raval sempre ens hem sentit molt vinculats i, per tant, tot i que els alumnes no són del Raval, perquè venen de tot arreu, i més alumnes estrangers a través de programes Erasmus i de més, la vivesa que té el Raval creiem que no hi ha cap barri a Barcelona que el tingui. Amb el temps, però, s'ha fet necessari disposar d'unes instal·lacions adaptades al segle XXI i ja s'ha pensat com serà la nova Massana, ben a prop d'on fins ara la plaça de la Gardunya. Les obres començaran ja l'any vinent. Al taller de gravat, aquestes alumnes experimenten amb diferents materials per tenir a punt els projectes d'algun dels tres àmbits amb què forma el centre: les arts visuals, les aplicades i el disseny. Actualment hi ha uns 1.400 alumnes i 120 professors. Entre aquests últims, la Montse du 22 anys impartint-hi classes i, tot i el pas del temps... Hi ha un esperit, una mica amb una certa, un enfoc de llibertat. Penso que hi ha, sobretot, i la relació de tu a tu amb l'alumne, que crec que és molt important, no? Sempre és com un tet-a-tet i des de la llibertat. Les possibilitats d'experimentar, no una cosa completa, o sigui, no una cosa tancada, sinó oberta, no? Aquest curs del 85è aniversari coincideix, a més, amb el que acabarà la primera promoció universitària de la història de la Massana. Llavors, jo de cara a un futur, això em dona les portes a poder continuar investigant amb el tema de l'artesania i el tèxtil i poder fer màsters i especialitzar-me i que estigui reconegut el que és el tema de, com un estudi normal i corrent. Paral·lelament, són molts els estudiants Erasmus. Estudio en Berlín, Bellas Artes i... Sí, estaba buscando ciudades y, no sé, Barcelona me pareció simpático y también la escuela, que tiene muchos talleres. Els massaneros i les massaneres d'avui continuen arremangant-se, amb les mans entintades i experimentant, amb la mateixa estimació per les arts i el disseny que el 1929. Per avui s'ha fet prou feina. Demà, als tallers i a les aules, es reprendrà el ritme creatiu.